comencem. Comencem, que són les 7. Vinga. Doncs bona tarda a totes i a tots. Comencem el ple extraordinari que hem convocat per avui amb dos únics punts de l'ordre del dia. El primer punt és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior del dia 7 de febrer. Si hi ha algun comentari, no? Doncs l'aprovarem per unanimitat. El següent punt és la modificació de l'ordenança fiscal número 2.4, que és l'impost sobre increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana del 2022, és l'aprovació provisional. Aquest és l'impost de la plusvàlua. Bé, com bé sabeu, es va portar al Constitucional l'impost de la plusvàlua i, per tant, el que es va dir és que els ajuntaments doncs, deixarien de cobrar doncs, aquest impost de la plusvàlua, es deixaria de cobrar aquest impost. Com que es va impugnar i això representava molts diners per molts ajuntaments, per tots els ajuntaments, de fet, perquè són diners que es destinen a la despesa corrent, doncs l'Estat espanyol el que va fer amb un reial decret, va ser recalcular aquest impost. Entre d'altres coses, el que diu aquest impost és que si la transmissió, ja sigui per herència o per venda, no, té menys valor que amb el valor que es va adquirir, no es cobrarà aquesta plusvàlua. L'Ajuntament de Tremp ja fa mesos que ja va un any, que ja va arribar amb aquest acord i, per tant, l'Ajuntament de Tremp ja no l'estava cobrant. Amb aquesta nova manera de calcular, el que ens en vam adonar és que amb el tipus que nosaltres teníem, doncs, si la transmissió es feia en un període on la compra i la venda o la herència passaven pocs anys, doncs l'impost de la plusvàlua pujava molt en referència al que s'havia estat cobrant doncs, de l'altra manera de calcular. No passava el mateix quan ja passaven més anys. Nosaltres el que proposem amb aquesta modificació és baixar el tipus en els 6 primers anys, és a dir, si es compra un pis i es ven durant els primers 6 anys i el valor és més alt del que s'ha comprat, doncs nosaltres el que fem és baixar el tipus del 16% que estava marcat, el baixem al 10% perquè es quedi gairebé igual que amb el càlcul que es feia anteriorment. En el cas següent, és a dir, dels 6 anys, dels 7 anys en endavant, el que fem és pujar una mica el tipus, tot i apujant el tipus, es pagarà molt menys del que es pagava doncs, amb el càlcul anterior. I, per tant, la proposta que fem per equilibrar una mica, tot i que nosaltres hem fet uns càlculs de que possiblement l'Ajuntament de Tremp podria deixar d'ingressar uns 100.000 euros, doncs el que fem és baixem el tipus els primers 6 anys del 16 al 10% perquè no hagin de pagar tant i la pugem del 16 al 24% doncs a partir del 7è any. Tot i que, insisteixo, es pagarà molt menys del que es venia pagant amb el càlcul que es feia fa tot just un any o dos anys enrere. Interventor, si ho vols afegir alguna cosa més. L'exposició que ha fet l'alcaldessa en resum el que suposa aquesta modificació, jo només afegiria que l'adaptació de l'ordenança fiscal ens ve imposada per llei, és a dir, aquesta modificació de l'ordenança fiscal que introdueix aquesta adaptació al Real Decret 26-2021 ens ve imposada per la disposició transitòria única que ens donava un termini de 6 mesos per poder adaptar les ordenances fiscals als ajuntaments al nou càlcul de l'impost. És una... Si es vol continuar cobrant la plusvàlua és degut amb aquesta obligació normativa. Bé, doncs si hi ha algun comentari. Nosaltres abans de la votació volem dir que des de Compromís per Tremp excusem a la Sílvia Romero, al Jaume Català, a la Sandra Arbàs per diferents circumstàncies. Han demanat poder-se connectar-se a través de videoconferència i se'ls ha denegat, alegant que l'Ajuntament no disposa d'una reglamentació en aquest sentit.
És una llàstima, ja que limites des de participació política dels regidors i regidores i, per tant, de la representació legítima d'una gran part de la ciutadania. Bé, jo, en resposta, diré que quan s'acabi el ple en parlarem, no és un tema de l'ordre del dia, l'ordre del dia, a més, és un ple extraordinari, per tant, no hi ha precs ni preguntes, però també excuso als dos regidors d'Esquerra Republicana, que també falten, per diversos motius, que és l'Antoni Flores, abans no ho he dit, i l'Anna Martínez, també falten per diversos motius i tampoc, doncs, tampoc poden assistir avui al ple. Sí, sí. Hi ha algun altre comentari? No? Bé, doncs passarem a la votació. Vots a favor de la modificació de l'ordenança? Bé, doncs s'aprova aquesta modificació per unanimitat. Moltes gràcies i fins al proper ple ordinari, que serà el 4 d'abril. Gràcies.